per descomptat, comptarà amb les intervencions dels nostres candidats i candidates. Como era la gente del Compromís, y tuve la oportunidad de explorar en Madrid, lo cual le gustó bastante. Molt bé. Hem estat al carrer, amb els ulls ben oberts, coneixent els problemes reals de la gent. Del poder i dels poderosos. Tinc un compromís per fer visible els invisibles i situar en el centre de les prioritats compromís amb... Un vídeo que la campanya Desperta Quan. Veuen el seu extorsió. Només ho veia. Aquesta és la meva enquesta. Aquesta, la que teniu posat a les vostres mans. Qui serà la que portarà les formes dels xares? Qui serà que farà un grup molt més gran que tingut? Qui serà l'única real? Per què? Però ben dit. Prácticamente nula. Entonces, ¿por qué nos presentamos? Con una tarea. Un principi que diuen que és fonamental. No vaig a pensar en un elefant. No troba treball ni té esperança en el futur. Mentrestant, Camps lidera la corrupció i ompli d'amics desenfocats. Per València, Mònica Oltra. Benvinguts i benvingudes a aquesta ciutat que avui ens acollirà a tots. Mireu, tenim un país amb un cos i dues ànimes. Sabeu que sempre em dirigís a vosaltres. Nuestro ecosistema y tapa la tierra que nos vio nacer no tiene sentido, no tiene corazón una política que proyecta edificios como la otra. Que les bandes de música, que les associacions culturals tinguin una subvenció estable durant tota la legislatura. Nosaltres, el candidat de Compromís a la presidència de la Generalitat, Enric Morera. Va demanar el vot útil per a Compromís. Sí, senyor. El Solà, arruïnar-la per a plenar-li la butxaca i perdonar 3.000 milions d'euros i prorrogar la central nuclear de Correll. És este país, som la gent de Compromís. Compromís en 1000 idees, 1000 batalles, 1000...